Joan Carles I és un comissionista corrupte. Ara és públic i notori, però els poders de l'Estat i també els polítics catalans de l'època del seu regnat ho sabien, però miraven cap a una altra banda i li reien totes les gràcies. A tots ells els haurien també d'investigar per ser encobridors d'un corrupte. Ha estat fidel Joan Carles I a la veritable essència dels Borbons, que sempre practiquen la rapinya fent d'intermediaris. Per això l'escriptor valencià Blasco Ibáñez ja retratava el seu avi l'any 1924 quan escrivia que Alfons XIII estava a sou de la casa alemanya Krupp i de totes aquelles empreses alemanyes que li volguessin donar una bona propina. Pel que sospitem, i s'ha publicat, Felip VI seguirà segurament el mateix camí. Si s'ha destapat que Joan Carles I és un corrupte emèrit, el temps acabarà també revelant que també fou un colpista. Perquè veurem com sorgiran les proves irrefutables que va ser ell l'artífex principal del 23F, tal com ja apunten obertament moltes informacions i testimonis. La monarquia espanyola està grogui i cal noquejar-la, definitivament. I no perquè jo vulgui canviar el règim d'Espanya, personalment, com si es volen fer anarquistes. Però la independència de Catalunya dependrà i molt de la fragilitat del seu estat. Ara, la seva baula feble és la corona. Si cau, més possibilitats tindrem de trencar amb Espanya.